El meu paper és aquí realment complicat per motius diversos, entre d'altres doncs el cansament o l'acumulació d'informació prèvia en aquest moment que exigeix que sigui moderat en l'ús de la paraula. I així ho procuraré fer. I complicat perquè s'han dit moltes coses i pretendre que de forma gairebé improvisada elabori unes conclusions que a més siguin, diguem, que assumeixin diversos posicionaments tampoc no seria possible. Per tant, el que faré serà doncs, explicar algun criteri que ha sortit en les diverses intervencions, alguna idea compartida per diversos ponents o afegir doncs, elements pel debat de la meva part. Tot això amb el rerefons d'aquest mapa, que crec que és prou explícit, dels pocs municipis que a Catalunya no assoleixen el nivell que aquesta llei aprovada entre el 27 de desembre i el 30 publicada al BOE, intentant evitar el dia dels Sants Innocents perquè no se'ls fes broma, però que realment és una innocentada que ha colpit, jo crec, el món local d'una forma brutal. No? Doncs aquests són els municipis que no arriben als 20.000 habitants, aquests que implícitament la llei i la reforma de legislativa local que atany diversos camps i centres locals, règim local, etc., doncs estableix, diguem, com el llindar en el que els municipis podrien fer realment la seva sense dependre de nivells superiors. Cosa que no deixa de tenir algun element aprofitable, evidentment. Com en tota llei, per molt que pugui ser inspirada, com s'ha dit des del bon començament de la jornada, per uns principis realment nefastos de centralització, de desconfiança cap al món local, de prioritat absoluta per la comptabilitat, però en el sentit més pobre d'aquesta administració pública, de ser agressius realment en els recursos buscant doncs, prioritats que no són les dels serveis públics, malgrat tot això sempre està clar, en totes les lleis diguem, hi ha punts de racionalitat, punts de aprofitables i jo crec que s'hauran d'intentar, si és l'estructura legal la que es mantindrà en un temps molt indefinit, però que s'ha d'intentar adaptar-s'hi o trampejar, o diguem-ho com vulguem, en els propers anys immediats. Un entorn en el que s'ha dibuixat avui no és cap descobriment, de crisi, però una crisi, abans se n'ha dit el gir copernicà i realment és això, és una crisi sistèmica, una crisi de l'estructura local, però amb un marc molt global, especialment, naturalment, arrencant de la crisi econòmica, de la crisi que a nivell polític va implicar, també s'ha dit en les últimes ponències, especialment, l'ensorrament del model d'organització territorial que s'havia anat construint i previst a l'Estatut, amb la sentència del Tribunal Constitucional, tot això, diguem, s'ensorra i ens deixa realment cau. En bona part estem intentant recuperar-nos d'aquest xoc. La llei que hem esmentat s'afegeix en aquest context de sotragada. El procés sobiranista ens deixa en una situació d'impàs, perquè, esclar, podríem pensar que els canvis legislatius els farem nosaltres i d'una manera tan radical que no paga la pena d'esmerçar esforços pel camí per aconseguir altres coses. És un terrabastall la situació actual i davant d'això el projecte de llei de governs locals que es troba al Parlament, també s'ha assenyalat, sembla un instrument, no s'ha dit amb aquesta contundència, això és collita pròpia, sembla un instrument més que insuficient, en alguns aspectes ingenu, una mica fora del temps. Jo crec que els propis redactors del projecte també són conscients d'aquesta situació. Bé, en tot cas, amb aquesta situació de crisi tan profunda, semblaria que el mapa local hauria d'haver sofert una poda, que s'hauria d'haver esporgat en aquests 6 anys o així que portem de crisi en diversos ordres, però el balanç de les previsions legals en aquest terreny, el balanç de les podes, doncs és força minso. Per exemple, el que s'han posat d'acord, les dues legislacions, aquestes, una en curs al Parlament i l'altra ja aprovada, és que hem de pujar el llistó per noves agregacions municipals.
Hi ha una certa disputa on qui ho puja més, l'Estat l'ha situat en 5.000 habitants i el projecte de la Generalitat ho puja a 10.000 habitants. Bé, això fins que no hi arriba una llei particular de creació d'un municipi que s'està d'acord en que no s'ajusta a la llei, però que és necessari crear-ho. Però, en fi, en principi aquesta és una de les previsions que tenim noves. La previsió de que no hi haurà més municipis. Altres previsions, doncs, un caràcter fiscalitzador respecte a mancomunitats, consorcis, entitats municipals descentralitzades, en el sentit de que la no presentació reiterada dels comptes seria causa de dissolució. És a dir, no es dissolen aquests ens locals o aquestes figures de col·laboració, però es vol posar els mitjans perquè realment morin d'inanició, no? Que caiguin, que desapareguin. Això també seria una de les aportacions en aquest sentit de fer la poda. També es pot dir que no hi haurà noves entitats municipals descentralitzades amb les noves previsions, sinó, si més no, aquelles que no hagin estat a temps d'iniciar el procés de creació, però tampoc no se suprimeixen les que actualment existeixen. Hi ha un consens, que això sí que és una novetat i que a mi em sembla positiva, que hi hagi el consens en la necessitat d'incentivar les fusions municipals amb mesures concretes de més finançament en el cas de la llei estatal. Tot allò que sigui intentar que des de la base es facin aquests acords, naturalment no es faran mai un procés de harakiri, no? de fusió municipal, si no hi ha incentius al darrere, si no es veu que s'hi guanya, llavors en aquest terreny s'hi ha de treballar molt més. Hi ha la previsió, i el que sorprèn és que de moment encara sigui una previsió. Diguem, això implícitament ja figurava en aquell informe de l'any 2000 que en l'entorn metropolità de Barcelona s'havia de racionalitzar la presència de tants nivells d'administració. Doncs de moment encara és la previsió de suprimir el Consell Comarcal del Barcelonès, que implicaria la redefinició del Baix Llobregat i que de retruc pot fer realitat una altra de les propostes d'aquell informe de fa 14 anys de fer que el Baix Llobregat, en aquest cas, es transformi en la comarca de Martorell. Ves per on, però indirectament podia passar això. Hi ha la previsió de que no hi hagi cap comarca nova que no arribi a 15.000 habitants. Llavors, això també provoca una altra... Iapa. No, clar, això ja ho sabem. Però és que aquí hi ha diversos arxius i aquest no toca. I aniran sortint tots els que no toquen. Bueno, doncs ho deixarem córrer perquè la imatge també seria prou senzilla. No, fora. Apa. Sí, d'acord. Buscava el mapa, mira, per aquí el trobarem més ràpid. De les comarques que tampoc no arriben als 20.000 habitants. Doncs amb això la llei catalana ens diu que no n'hi haurà de noves que no tinguin 15.000. Situa el llindar una mica més baix, però bé, sempre que se situa un llindar de població, penses, i què fem amb aquells ens que actualment no arriben a 15.000 habitants? Suprimem la Terra Alta, suprimem la Vall d'Aran? És evident que no. Per tant, aquí no... Diguem, les fórmules d'una xifra de població concreta per prendre aquestes decisions, falta flexibilitat, i això s'ha dit en totes les ponències. L'esquema general d'organització ha de tenir aquest gran principi. Queden extingides les comunitats de municipis, però crec que no les trobarem a faltar perquè no ens havíem adonat gaire de qui fossin, però això també queda suprimit. I bueno, en aquest procés de crisi s'ha dit, s'ha discutit, s'ha proposat en alguns moments, doncs, per una banda, la supressió dels consells comarcals, que des de la taula s'ha vist amb recança, amb matisos, però també s'ha proposat la desaparició de les diputacions, que en el cas de Catalunya doncs no només no se suprimeixen, com veiem, sinó que al contrari es reforcen molt substancialment. Molt substancialment. Bé, la conjuntura política catalana està clar que no és la idònia per revisar l'organització territorial.
Justament quan, en canvi, la publicació d'aquesta llei estatal aconsellaria fer-ho. Per tant, la situació és realment una mica desesperant. Malgrat tot, i seguint el fil de l'última intervenció d'en Jaume Renyer, jo crec que s'havia d'intentar fer les coses, algunes coses, que es vegin que sigui possible i que siguin sensates i que aportin elements positius. I el que s'ha comentat d'aprofitar l'escletxa de l'àrea metropolitana per solventar el reconeixement i la creació de la vegueria del Camp de Tarragona sembla una excel·lent idea. Com crec que també es podria, i això és una il·lustració vella, però ja que ha passat, doncs intentarem que hi surti. Vull dir, no és una, ni molt menys una il·lustració feta ara, sinó ja fa uns quants anys, no molts, però tres o quatre sí que deu tenir la il·lustració. En el moment en què encara s'havia d'aprovar la llei, per tant abans del 2010, de l'àrea metropolitana de Barcelona, doncs, home, pensem-s'ho bé. És a dir, no sembla sensat que en aquest context de crisi doncs no s'hagi reivindicat la simplificació administrativa, intentar evitar que proliferin més ens intermedis dels que pertoca. Si fos possible, estaria bé que els municipis, per damunt seu, tinguessin un ens local de referència, per, entre altres coses, per principi democràtic, per aclarir la responsabilitat, de qui és responsabilitat de les coses. En la liberalitat amb què hem creat ens territorials a Catalunya, jo crec que hi hem de posar fre, hem de fer autocrítica i repensar-nos-ho. I repensar l'àrea metropolitana vol dir que no et sembla molt lògic que tingui l'extensió que es deia a l'Oriol de l'any 53. L'àrea metropolitana ara s'ha refrenat en la seva expansió, però està clar que ja és absolutament consolidada la pertinença de bona part del Vallès i si més no, de la meitat del Maresme, aquesta realitat metropolitana. Pensar que el continent, que el dibuix de l'àrea metropolitana de l'any 53, doncs 60 o més anys més tard, continua sent el dibuix vàlid, primer que no és veritat, i segon, que estem perdent l'oportunitat d'intentar simplificar i fer que, en comptes de tenir Diputació, Vegueria, Àrea Metropolitana, Consells Comarcals, tinguem, per damunt dels municipis, només un ens local bàsic, digue-li Vegueria o digue-li Vegueria Metropolitana de Barcelona. Per tant, hi ha idees, jo crec que s'ha d'intentar trobar escletxes en aquest marc legislatiu tan rígid per avançar. I poso un altre exemple d'una cosa molt més banal, molt més senzilla, que semblaria molt més fàcil d'aconseguir i que el Parlament de Catalunya va passar un tràmit i es va rebutjar, que és proposar a l'Estat que reformi la llei electoral pel que fa a les diputacions per tal que les circumscripcions, més que circumscripcions, els àmbits pels quals surten escollits els diputats de la Diputació, siguin les comarques, en el cas de Catalunya, i no siguin els partits judicials, que en molts casos són inclús anteriors a la mort de Franco. Per tant, doncs això va passar pel Parlament i es va descartar. Era perfectament possible, és pecat a minuta. Per què no s'intenta negociar, obtenir doncs, millores en la realitat administrativa? En tot cas, aquestes idees noves, aquest intent de fer un país nou, que d'una manera o altra l'hem de fer, han de partir d'alguns principis. El gran absent de la nova legislació és el principi de subsidiarietat. Tants anys que l'havíem proclamat, i el reivindico des d'aquí, la idea de que allò que es pugui fer en un nivell més pròxim al ciutadà no vagi més cap amunt, doncs s'ha de reivindicar completament. Si ha d'anar a l'ens intermedi, que hi vagi cap a l'ens intermedi, però si es pot fer a nivell municipal, és el seu marc natural. Per tant, doncs aquest principi, per mi, continua plenament vigent. S'ha de reivindicar el municipi fort, municipis amb competències, amb finançament, que és la gran assignatura sempre pendent, amb capacitat d'actuació. Jo sóc dels que creuen, en la ponència
en les ponències municipals no s'ha fet una proposta en absolut de cap a on caldria anar al mapa municipal. Jo crec que s'han de fer propostes. Jo crec que no és igual. És veritat que trobes que el mateix mapa municipal acaba servint per diversos enfocaments, per diverses polítiques, inclús ideològicament confrontades, però no totes les solucions són igualment bones. És millor que el mapa municipal s'acosti a les realitats urbanístiques, a les realitats viscudes, de relació entre la gent, que allà on hi ha un continu urbà doncs es busqui solventar-ho, allà on el municipi, que és capital, a més té un terme molt petit, i a vegades, fins i tot en el cas de Catalunya, hi ha municipis completament envoltats per un altre municipi molt més gran en superfície, però que en canvi doncs té molta menys població, però que condiciona el creixement d'aquesta... És a dir, hi ha moltes coses al mapa municipal que sense fer una reforma, no una reforma, una revolució, simplement intentar anar posant seny, anar posant una mica, endreçar la casa, doncs es podrien fer. No m'agradaria que es traslladés, i més menys com a geògraf, el missatge de que bueno, això del mapa municipal és el de menys, perquè l'important, el mapa municipal, és millorable, és manifestament millorable. Simplificació administrativa, ja ho he dit, no hi torno. Però en el sentit, ho dic ara, de que si som liberals i sembla que anem cap aquí en el nombre de vegueries, la del Penedès sembla que té un consens molt gran, doncs hauríem de ser més, molt moderats en el tema dels consells comarcals i pensar si realment té lògica que havent-hi moltes vegueries, ja en algun moment doncs se n'havia parlat de 5, després de 6, ara ja, i si afegim encara l'excepció de la Vall d'Aran, doncs això se'ns està, no diré sortint de mare, però sí fent incompatible que per una banda tinguem moltes vegueries i per altra els consells comarcals. El cas del Camp de Tarragona em sembla un exemple molt, molt correcte. Flexibilitat, model territorial flexible, no... Per tot, els municipis han d'estar encaixats en el mateix ens. I això pot tenir fórmules molt diverses. Per exemple, aquests municipis que veiem abans de més de 20.000 habitants doncs poden tenir un encaix dins dels ens superiors molt més lliure. Poden fer ranxo a part, almenys a molts efectes. El tema electoral s'ha apuntat, en fi, hi haurien molts temes. Però jo en el tema electoral el que sí que reivindicaria també és que no ha sortit. Hi ha d'haver una identificació per part del ciutadà de qui és el responsable de cada servei i això ens porta cap al tema de l'elecció directa, que no ens atrevim mai a abordar, sempre amb flexibilitat. És a dir, les solucions que articulem per l'Alt Pirineu està clar que seran unes altres. I en el cas de l'Alt Pirineu, els consells comarcals em sembla que és una bona eina, més i potser millor eina que la vegueria. En el cas de la vegueria metropolitana de Barcelona, doncs farà falta una altra configuració i possiblement, inclús per viabilitat política de Catalunya, no està malament el sistema electoral actual o un altre de similar en el sentit que sigui un sistema indirecte. Però en la resta de casos, per exemple, al Camp de Tarragona, per què no establir un sistema d'elecció directa en aquests ens, que a més resulta que la llei ara s'ocuparan de coses tan quotidianes i tan properes al ciutadà com és els carrers, l'enllumenat, l'abastament d'aigua, etc. Ja està clar, vaig acabant, per part de la llei estatal, una voluntat claríssima d'invasió competencial, de centralització, és a dir, un discurs realment lesiu pels interessos locals, això està fora de dubtes, però crec que ens fa falta alguns elements també per part nostra de plantejar alternatives, de dins d'aquest marc legal trobar alguna petita utopia factible, d'intentar aconseguir una certa racionalització del nostre mapa polític. Jo crec que tindria sentit que en el nostre petit país doncs els municipis tinguessin un sol ens intermedi bàsic i de referència, el qual no nega l'existència de res, sinó que ho integra. No? Els consells comarcals s'hi trobessin doncs, orgànicament
dins de les diputacions o digue-les consells de vegueria. Bueno, el territori no l'acabem de definir, i no només els geògrafs, també els juristes, portem molts anys donant-li voltes perquè el nostre país tampoc no s'ha acabat de construir i de trobar un marc legal que li permeti prendre les decisions amb més llibertat i amb totes les cartes, tots els trumfos a la mà, no? des de les hisendes fins al sistema electoral. Per tant, el que crec que hi ha una cosa segura és que d'organització territorial continuarem parlant doncs, en properes jornades. Bé, molt bé, moltes gràcies. Molt breument, perquè jo crec doncs, que les conclusions estan fetes i amb la Glenda l'única cosa que ara sí que faríem seria repetir moltes de les qüestions que s'han traslladat, però em permetran que els hi comenti només dues coses, una molt ràpidament d'ordre, diguem-ne, molt més teòric i una altra d'ordre més pràctic també de la Diputació de Barcelona. La primera, i ho comentàvem ara amb el Josep Maria Sabater, el director de serveis de la Diputació, doncs, i amb altres companys, doncs el encert que em sembla que hem tingut, i ho podem dir cofois, diguem-ne, de compartir aquest conjunt de reflexions i de fer-ho de forma conjunta amb l'Institut d'Estudis Catalans i amb els nostres companys. Per tant, jo crec que la voluntat, diguem-ne, d'aquest cicle de xerrades que hem anat fent al llarg de tot el matí, d'aquesta jornada que hem anat desenvolupant al llarg de tot el matí, de combinar la part jurídica amb la part doncs, dels geògrafs, jo crec que ha funcionat bé, ens hem cenyit més també, gràcies al moderador, que també ho ha fet molt bé, doncs ens hem cenyit a l'horari, per tant, amb això estem contents i ens esperona, els hi deia a la inauguració a primera hora del matí, ens esperona a continuar amb aquesta tasca de treballar en comú, veient, i ho deia també al matí, que hi ha tot un seguit d'institucions que ens acompanyen i per tant que la Diputació de Barcelona no ho vol fer sol, ho vol fer doncs, amb el màxim de consensos i d'institucions possibles i obrim també la mà doncs, a que se n'afegeixen encara més, amb voluntat inclusiva, amb voluntat de que entre tots doncs, no ens repetim i per tant doncs, puguem anar més enllà i per tant doncs, la primera diguem-ne, la primera de les qüestions que els hi volia dir era doncs, aquest agraïment a la participació, aquest agraïment doncs, a la resposta amb l'oferta que els havien fet i aquest agraïment des de la Diputació de Barcelona, també a l'Institut d'Estudis Catalans, a la Societat de Geografia i, per tant, jo crec que ha deixat doncs, ben evident que és una mostra el poder continuar propers cursos parlant de la qüestió d'organització territorial o aquelles que siguin comunes i que ens ocupen i ens preocupen. I la segona de les qüestions era una de les reflexions que també jo crec que s'han anat plantejant. Abans els hi deia, amb la mesura que totes aquestes ponències doncs, queden gravades i per tant doncs, també es deixen penjades a la web i tothom les pot veure i fins i tot amb el tema de les tecnologies, doncs, tenim els twitters i anat seguint també alguns dels comentaris que vostès feien, jo crec que hi ha una qüestió que em permeto també en aquest sentit plantejar-los. I què farà la Diputació de Barcelona en aquests moments amb tota diguem, aquesta quantitat, i ara poso molt entre cometes, de poder que se li assigna per part d'una norma doncs, estatal que no ens agrada, que el nostre plenari doncs, l'ha rebutjat gairebé de forma unànime, dic gairebé perquè un partit polític no s'hi ha sumat, però sí tota la resta. Què farà la Diputació de Barcelona i què ha fet la Diputació de Barcelona en aquests moments? Jo això, si em permeten, els hi hauria de plantejar també amb una altra qüestió, que és què pensen bona part, menys els que jo hi tracto diàriament, bona part dels electes de la Diputació de Barcelona en aquests moments, com a mínim els de govern, i l'estructura directiva doncs, que tinc l'honor de ser-ne el coordinador general. El president s'hi va referir el mateix dia de la investidura i nosaltres ho estem també explicant en cadascuna de les sessions que estem fent. Ens volem creure l'Estatut, volem aplicar l'Estatut i volem que Catalunya s'organitzi territorialment seguint el tarannà del catalanisme polític. Per tant, si s'ha de superar el debat provincial, nosaltres serem els primers i fins i tot, si cal, tirarem en el marc jurídic que tinguem, però nosaltres estem per la superació també del debat provincial desenvolupant les nostres pròpies estructures jurídiques, les que tinguem en l'actualitat. Fa pocs dies tenim ocasió de compartir-ho també amb alguna jornada de treball més interna. Probablement en el seu moment tothom va aplaudir que el fet de posposar una norma jurídica com era la llei de vegueries, que l'única cosa que permetia el mer canvi de nom era un encert per l'estalvi econòmic, etc etc. Avui jo no m'atreviria a afirmar-ho amb tanta taxativitat. Canviar, ni que sigui només el nom de l'ens, en moltes negociacions a posteriori ens situa també en un règim singular.
amb algunes reunions que nosaltres hem fet també amb les diputacions forals basques, jo crec que ells ho resumeixen molt bé. Diputaciones forales, cabildos, diputaciones de règimen singular. Per tant, jo crec que també nosaltres hem d'anar doncs, apostant cap a aquesta singularitat. Per tant, què és el que vol doncs, la Diputació en aquests moments amb això? Doncs acompanyar el país en el que sigui el, doncs, el seu neguit. Per tant, d'aquí, més enllà que el president sempre em demana que expliqui que això de la comarca de Martorell doncs, hi estem a favor, diguem-ne, més enllà d'aquesta broma, diguem-ne, nosaltres el que volem és acompanyar els ajuntaments. Ho ha fet històricament la Diputació, sobretot en aquesta idea de xarxa i en un altre ordre de coses, en el període de la Mancomunitat, que comentàvem també aquest matí. També eren els instruments que en aquell moment, insisteixo, salvant totes les distàncies, hi havia en Prat de la Riba, ja saben allò que dèiem, no han fet la Mancomunitat per tenir una diputació més gran. Ens es volien dotar també d'una forma jurídica diferent. Per tant, salvant totes les distàncies, però amb els instruments que tenim, nosaltres el que volem és acompanyar també en els ajuntaments. I ens creiem una forma d'organització territorial, que més enllà del debat doncs, metropolità, que segurament és molt més profund, certament, però cap al rere país, ens creem una forma de distribució també dels serveis a partir del món comarcal. Nosaltres hi creiem, amb les comarques. Hem començat a fer exercicis d'anar al territori. Les meses de concertació, jo també ocupo la responsabilitat de coordinació de cooperació i assistència local, les meses de cooperació amb els ajuntaments s'han fet totes presencialment al territori. Dijous, la Junta de Govern Local aprovarà el nou catàleg de serveis i activitats de la Diputació de Barcelona i, acte seguit, anirem a presentar-ho a totes les comarques, per tant, agrupant els ajuntaments també en allà, perquè ens creiem, segurament, com per exemple l'organisme de gestió tributària i els organismes de les diputacions han fet durant una bona pila d'anys i segurament ara amb les matisacions que vulguin, però ens creiem que l'exercici del poder administratiu el podem descentralitzar amb una base comarcal. Algun dels professors també s'hi ha referit. I amb les coses tangibles, amb lo immediat, amb el que l'Arsal ens diu, escolti, però això és per demà passat. Doncs nosaltres hem creat també unes comissions internes, el primer, d'anàlisi de l'impacte. Què significa? El segon, intentar crear, ja saben que m'agrada reivindicar-ho, jo soc també del cos d'habilitats estatals, el primer, el crear seguretat jurídica als aplicadors, als secretaris, als interventors, als tècnics. En aquest ordre de coses, abans de Nadal, vam signar un conveni, la intervenció de la Diputació i el Col·legi de Secretaris, per veure com apliquem també doncs, el càlcul dels serveis, què hem d'entendre pel cost d'un servei. I ja sé que la norma em diu que vindrà una ordre que me l'explicarà, però de moment nosaltres amb això ja hi som. Però no sé si l'expressió resistència passiva seria la paraula, segurament no, però nosaltres estem també molt amatents. Amatents a quin és el debat, qui porta la bandera, què hi ha. Perquè una cosa que sí que estem fent abans de prendre decisions i el que estem és reflexionant-les, insisteixo, buscant ja mecanismes immediats per les coses que són per demà passat i per donar seguretat a les respostes que ens fan els ajuntaments, una de les coses que sí que amb aquest ordre d'actuacions estem fent és crear opinió. Crear opinió dels diferents doncs, operadors jurídics, de les diferents doncs, sessions que també estem fent. I tothom coincideix amb una cosa, que és molt difícil d'aplicar aquesta norma. Per tant, tampoc serem nosaltres fa uns dies que tenia l'oportunitat d'acompanyar el president al Berguedà amb un conjunt d'ajuntaments, érem en una taula, entre tots els de la taula no arribaven a 1.000 habitants, i eren gairebé 30 alcaldes, hi havia el de Sant Jaume de Frontanyà, el de Fígols, el president el que els va dir en aquell moment és en lloc de nosaltres suplir la vostra actuació en el territori, nosaltres el que farem ara des de la Diputació és crear, que no existia, una oficina d'atenció al petit municipi. Per tant, quan l'Ajuntament doncs, de Sant Jaume de Frontanyà i altres, alguns ens deien que fa més de 6 mesos que no celebren un plenari perquè no hi ha secretari, doncs si aquí la llei ens deixa sembla una escletxa, doncs potser sí que aquesta l'agafem i ens hi quedem. Però per tant, també anar-ho segmentant molt, anar treballant-ho doncs, també amb el conjunt, i amb això acabo, d'una comissió política i tècnica que s'ha creat en el si de la Diputació, passat demà, per exemple, doncs ens reunim i anar analitzant sobretot aquells aspectes que sí que ens preocupen com a govern de la Diputació, que és sobretot el de la cohesió social. Ens preocupa molt totes les referències de l'Arsal, ni que estiguin ara posposades algunes amb efecte, diguem-ne, demorat fins al 2015, però ens preocupa molt tot el tema de la cohesió social lligat als serveis socials, lligat a l'ensenyament, lligat a la sanitat, etc etc. Per tant, i jo crec doncs, que és la manera d'acabar-ho, el que està fent la Diputació és estudiant ràpidament per ajudar-vos com sempre hem fet i per defensar doncs, el país des del municipalisme. Missió històrica de la Diputació i que si podem no només ens comprometem a continuar fent, sinó a augmentar. Moltes gràcies.
Bé, per acabar i cloure ja la jornada, en primer lloc donar les gràcies a la Diputació de Barcelona. A més, després del que ara he sentit en les paraules del Xavier Forcadell, el coordinador general de la Diputació, és més que una Diputació s'està expressant com el que era abans la Diputació del General, la qual cosa també és Generalitat. Per tant, jo penso, bé, l'agraïment i també agraïment a tots els ponents pel seu treball, per les idees noves que ens hem guidat. Naturalment que hi ha idees velles i que es repeteixen i que hi ha qüestions que són irresolubles i que els temes de vegades de l'organització territorial fer-ho de nou, vull dir, Oriol Nego quan parla de la taula rasa, això és molt difícil i a vegades només es fa quan hi ha consens general, que també és una gran dificultat, o quan hi ha una revolució, que no se'n fan cada tres dies. Jo penso que les idees noves, algunes aplicables, altres també ho he de dir, en el que m'està bullint el cap d'idees, doncs algunes poder estar en una situació una mica encara deliniana en el sentit de surrealista, perquè és clar, ens trobem entre la crisi que s'ha anomenat, el tema de la qüestió de la volada sobiranista, vull dir, aquesta situació que tenim, el centralisme de Madrid i tota aquesta situació d'aquesta societat global que no tan sols deixa de ser sòlida per passar líquida, sinó que s'està convertint en gasosa, doncs realment estem en unes situacions a vegades complexes per davant de determinada idea, dir, escolta, a veure, això com ho plasmem en realitat, Vull dir, jo sóc de la Rovira i Virgili, sóc de Tarragona, i quan he sentit allò, la mancomunitat i tal, penso, fantàstic, però l'alcalde de Reus, l'alcalde de Tarragona, sigueu a Tarragona, l'Hospital de Reus, doncs que el poder de l'Hospital de Santa Tecla és molt important en aquests moments, etc. Aquestes realitats i el contrast amb les realitats que et fan passant, bueno, és una qüestió que pot ser resoluble, potser s'avança, a vegades potser retrocedim, l'important, el que seria bo, és que aquests papers o aquestes idees arribin als polítics i els estats majors dels partits que cada vegada siguin més coherents i més coherents en el sentit d'avançar per construir un país cohesionat. Res més, esperem doncs, que aquestes col·laboracions vagin continuant i que geògrafs i altres professionals o d'altres disciplines ens podem trobar no només per parlar d'aquest tema de l'organització territorial, sinó per d'altres temes que sobre el territori també ens atanyen. Moltes gràcies a tots vosaltres per l'atenció i, repeteixo, gràcies a la Diputació i gràcies als ponents.